Jo crec que l'acord en matèria de pensions és un bon acord. No és l'acord al que hem pogut arribar, com es diu molt sovint. No és el mal menor, com també es diu sovint. És un bon acord. Els acords es fan sempre amb el moment que es fan i amb les condicions que es fan. I què és el que hem aconseguit amb aquest acord? Primer, que l'edat de jubilació legal estigui entre 63 i els 67 anys. Abans l'edat de jubilació legal era el 65. L'edat de jubilació prèvia al 65 era, en tot un seguit de condicionants, entre altres, el d'estar acomiadat. Per tant, és un avenç important, perquè avui la jubilació als 63 anys és un dret, amb unes condicions determinades, però és un dret. S'ha modificat el període de càlcul de la base reguladora. Passem de 15 a 25. Però tot això l'hem de mirar des d'una òptica de que aquest sistema es farà gradual. Primer, s'introduirà la jubilació del 65 obligatòria al 67 en un període que anirà fins al 2027. Hem aconseguit que els dos anys que s'ha ampliat l'edat de jubilació del 65 al 67 quedin retocades pels dos anys que pots guanyar de cotitzacions per la teva formació. I exactament el mateix perquè fa referència a la maternitat o a la paternitat. Jo crec que aquest acord representa un avenç molt important des del punt de vista de la consolidació d'un sistema públic de pensions, d'un sistema garantista, d'un sistema equilibrat, d'equitat. Hi ha altres elements que encara haurem de continuar treballant, negociació col·lectiva, la reforma de la negociació col·lectiva, doncs, jo crec que encara comportarà molts mals de cap, perquè en aquests moments només és un procés incipient. Tenim elements tan importants com el tema energètic, per tant ja ens s'havien adelantat a la situació actual. Hi ha el paquet de les polítiques actives per generar ocupació, que també hem d'acabar de discutir amb el govern. Per tant, jo diria que estem en una fase amb un acord important, amb perspectives de més acords, però sobretot també amb una idea clara, que és que el sindicat continua fer amb les seves reivindicacions i, per tant, doncs, està alerta per si cal donar més respostes al carrer, perquè nosaltres estem absolutament convençuts que aquest acord de pensió no hauria estat possible sense l'èxit de la vaga general. Estem convençuts que aquest acord no hauria estat possible sense tota la pressió de les treballadores dels últims mesos, i no estem disposats a baixar la guarda ara, sinó tot el contrari. El que volem és, a partir d'aquest acord, doncs, poder fer i solucionar problemes que hi ha en aquests moments.